Com cada any per aquestes dates de Carnestoltes, elaborem la truita de mongetes i botifarra negra. Una mongeta rodona que destaca per la seva melositat, una ceba sofregida en oli d'oliva molt lentament, una botifarra negra que li han tret la pell per evitar trobar-la després a la truita i que l'han ratllada i després fregida amb una mica d'oli d'oliva. En primer lloc, per fer la barreja, afegirem la mongeta, la ceba i la botifarra. Tinguem els ingredients ben remenats i afegim l'ou. Aboquem el preparat en una paella calenta amb una mica d'oli d'oliva. Quan veiem que la truita comença a estar quallada, la remenem. Després li farem la volta. A continuació, després d'uns minuts, una segona volta per acabar de veure l'altra cara. Un cop la truita està acabada, l'envasem, la refredem i l'endemà la podreu trobar a les nostres botigues. A Ametller Origen, seguint la nostra filosofia d'innovació contínua, us oferim productes de temporada com aquesta truita de mongetes i botifarra que podeu trobar com a novetat a les nostres botigues.